consistirà en dos equips que s'enfrontaran un contra l'altre, format per dos membres, per descobrir qui s'endurà el gran premi, el Llonguet Extraordinari. A continuació, anirem a averiguar a l'estudi què passa darrere d'aquest gran taló. I demanarem l'opinió dels capitans i dels concursants a mesura que vagi passant el programa. Som-hi! Estem aquí amb el capità de l'equip negre. Com veu la cosa? Pues està molt igualat. L'equip blanc té una bona preparació, però estic segur que és el nostre millor. I bueno, ja que hem arribat a la final, farem tot el que estigui a les nostres mans per guanyar. I de molt d'ànims, espero que arribeu i guanyeu. I ara, a continuació, unes paraules per la capitana de l'equip blanc. Tu què trobes de la competició? Jo només diré dues paraules. Llonguet extraordinari. Bastant clara i optimista. Amem qui guanya. Hola, benvinguts a tots a Pa Torrat, un dia més en aquest meravellós concurs. Bé, coneguem els nostres concursants d'avui. A l'esquerra tenim l'equip negre. I a la dreta l'equip blanc. Bé, ja tots sabeu com funciona aquest joc. La parella en qüestió se posarà en el mig de l'escenari, uns veuran les paraules, les pistes en qüestió i només podran donar una paraula com a pista. L'altre l'haurà d'adivinar, si no és capaç d'adivinar-la haurà de dir Llonguet passa Llonguet. I d'aquesta manera passarem a la següent paraula. L'equip que aconsegueixi adivinar més paraules en un temps de 30 segons serà el guanyador de rondes. Però bé, les rondes poden canviar, en tindrem 10 i ja veurem com evoluciona. Quan digueu una pista no podeu dir l'arrel de la paraula. Si la pista és cotxe no podeu dir cotxet. D'acord? Bé, esteu tots preparats i comencem amb la primera ronda. Equip negre, preparat? Vinga, 1, 2, 3, Llonguet! Què estàs tocant? Menjar. Copes. Beure. Tapes. Bar. Correcte! 10 punts per l'equip negre. Bé, és el vostre torn, equip blanc. Equip blanc, preparat? Sí. 1, 2, 3, Llonguet! Esports. Esplai. Futbol. Futbol. Reno. Pilota. Molt bé, correcte! En aquesta primera ronda ja hem vist les habilitats dels nostres dos equips, però a mesura que anem avançant, les paraules seran cada vegada més difícils. Esteu preparats? Idò, vinga, a la segona ronda. O sigui que veurem el recompte de punts. Equip blanc per ara du 50 punts. Però l'equip negre s'hi dona un petit avantatge amb 65 punts. Però tranquils, això no és tot, perquè encara ens queden 5 rondes més per acabar el concurs i les coses encara poden canviar molt, o sigui que passem a la següent ronda.
decisiva. El guanyador s'endurà el llonguet extraordinari. La ronda 9 se presenta amb molta tensió i per això ara farem un petit intermig per a tornar de seguida. Aprofitarem l'intermig per veure com estan les coses amb els dos equips. A continuació anirem a demanar l'opinió en els concursants de l'equip negre. Aquí tenim a la concursant Paula. Què opines de l'assumpte? És que estic molt nerviosa. Molt de nervis, però esperem que guanyi el millor equip. Quina és la teva opinió? Està clar que guanyarem, sense optimisme no segon lloc. Així m'agrada. I finalment demanarem l'opinió a l'equip blanc. Estic molt emocionada, no tinc paraules. Per lo que veiem, els dos concursants de l'equip blanc no tenen molta cosa a dir, però bé, ja se veurà qui guanyarà. Donem pas en el programa. Bé, ja tornem a ser aquí per fer l'última ronda, la decisiva, que decidirem qui és el guanyador del llonguet extraordinari. O sigui que, per favor, equip negre. Preparats? 1, 2, 3, llonguet. Color. Negre. Negre. Oh, heu dit res, això no se pot fer. Bé, vinga, és el vostre torn, equip blanc, recordeu-ho, teniu una oportunitat de guanyar. Vinga. Preparats? 1, 2, 3, llonguet. Camiseta. Jaqueta. Mega. Cotó. Color. Blanc. Molt bé! I l'enhorabona! L'equip blanc ha guanyat i s'endú el llonguet extraordinari! I ja sabeu, tots els dies aquí, a la mateixa hora,